València Estació del Nord, via 1. Els senyors viatgers amb destinació Ulldecona, Vinaròs, Castelló i València Estació del Nord hauran de canviar de tren a l'Aldea Amposta. Per aquest tren no són vàlids els bitllets o abonaments de Rodalia. Regional Express, destino Tortosa y Valencia Estación del Norte, vía 1. Los señores viajeros con destino